Bruxisme. A nivell popular, ho entenem com prémer, fregar o carrisquejar les dents. És un trastorn involuntari dels músculs masticatoris que genera el cervell com un estímul automatitzat, com caminar o respirar. Si tens bruxisme, es pot apreciar un desgast a les dents, marques als llavis de fregar les dents, marques a la zona de la galta, dolor a l'articulació temporomandibular o hipertròfia del múscul masseter. Pot succeir mentre estem desperts o adormits. Actualment, els factors psicosocials són els que desencadenen el bruxisme, atès que vivim en una societat amb un alt percentatge d'estrès i ansietat. Des de la fisioteràpia tractarem el dolor de la mandíbula, l'articulació i tota la musculatura que s'hi relaciona. A més, tota la regió mandibular està connectada amb la columna cervical, de manera que també haurem de valorar i tractar aquesta regió. Vigila on col·loques la llengua quan estàs en repòs. Hauria d'estar recolzada al paladar superior, darrere de les dents. Els incisius de dalt i els de baix no han d'estar en contacte. Revisa si obres massa la boca. El normal seria que acabessin uns 3 dits entre els incisius de dalt i els de baix. Un exercici senzill per relaxar aquesta regió orofacial és mantenir la pressió amb els dits al masseter, alhora que obrim una mica la boca. Traiem la pressió per tancar la boca i repetir diverses vegades sense sentir dolor. La fisioteràpia t'ajudarà a restaurar el moviment i contribuirà a reduir el dolor.